Narrativa Fèrtil és una escola de narrativa autobiogràfica que ajuda a encaixar experiències traumàtiques des de l'experiència de l'escriptura. Jo vaig patir una violació al carrer quan tenia 20 anys. La meva feina sempre ha estat l'escriptura i fa tot just 3 o 4 anys vaig decidir que havia arribat el moment d'explicar la meva història i vaig escriure una obra de teatre que es va convertir després en també una novel·la que va transformar totalment la meva vida. Cal dir que les experiències traumàtiques tenen alguna cosa com de tall a la teva història. És com si algú hagués escrit una pàgina del teu llibre sense que tu en tinguessis el control i després costa molt reconèixer-te en la narrativa de les teves experiències i el curs d'escriptura ajuda a poder fer aquest procés i poder encaixar l'experiència i transcendir-la des de la creació artística. Nosaltres vam rebre la financiació per poder aixecar un pilot amb supervivents d'abusos sexuals infantils, que és una temàtica que jo havia treballat abans moltes vegades, i vam seleccionar una sèrie de supervivents que tenien diferents tipus de relació amb l'escriptura. Hi havia qui escrivia molt, hi havia qui no escrivia gens, i el procés ha sigut realment molt guaridor, artísticament molt potent, i ha sigut un procés magnífic, la veritat. A mi m'ha sorprès moltíssim. Jo soc de les persones que m'agradava escriure. M'ha sorprès el poder que té, sí, curatiu. També la duresa del fet d'escriure, d'haver-te d'allunyar de tu mateix, de la teva història, per explicar-ho en un altre llenguatge que no has fet mai. I realment, tant jo com els meus companys, estem tots molt, molt agradablement sorpresos del resultat. Ens ha ajudat moltíssim i m'ha obert les portes d'una vida nova, pràcticament. Jo després d'aquesta agressió he fet moltes coses i sí que sóc protagonista d'aquest procés en el que he fet moltes coses, però no sóc protagonista de l'agressió. Per tant, crec que la clau és saber on som protagonistes, recuperar aquest protagonisme sobre la pròpia vida i que això escrivint és molt més senzill fer-ho.